La plaça de la Font del Lleó tornarà a ser un dels epicentres de la Festa Major de Caldes i acollirà un dels escenaris de les actuacions. Una distribució de la festa que replica el model que es va estrenar l'any passat i que comporta alguns canvis en la circulació de vehicles a partir ja d'aquest divendres. És així que no es podrà circular per la plaça de la Font del Lleó i els carrers Joan Samsó i Barcelona. També hi haurà afectacions a la circulació al carrer del Pont, a la zona esportiva de les Cremades i al carrer Major. Durant el cap de setmana, les afectacions s'extendran a l'avinguda Pi i Margall, al carrer Major i als carrers Ascensi Vega, Font i Boet i Sant Manat. Per tot plegat, tampoc es podrà aparcar a la plaça de Taunusstein, al carrer Montserrat Roig, ni a l'avinguda Pi i Margall en els dies que el trànsit estigui restringit. L'autobús urbà de Caldes farà, durant la Festa Major, un servei especial entre el nucli urbà i les urbanitzacions, durant les tardes i les nits de la Festa Major, des de divendres fins dilluns. A la tarda hi haurà dues expedicions cada hora que oferiran a les urbanitzacions el mateix servei que el bus urbà. A les nits, les dues línies s'unificaran i el bus especial donarà cobertura a les urbanitzacions, excepte la del Farell, segons la demanda dels passatgers que hi hagi en qualsevol moment.